fent un vídeo, vale? Ara ja està gravant. Estàs gravant els vídeos. Jo per mi ja podré marcar. Vindrà la Najat. La Najat està allà, carinyo, fent-se una foto, ara bé. El Jordi està aquí. Vinc, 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 vinc. És que aquí hi ha un fotògraf. Ara anem perquè tothom s'ha entrat. Estic fent un vídeo. Que bé, que bé, que bé. Aquest és el teu fill? Sí. Mira, hola. El Carles. Què tal? Passa, passa. Està arribat a Santa per anar. Tens lloc o no? Jo sí. Val, molt bé. No hi ha, sisplau. Que hem de començar, per favor. Sí, sí. Bona nit. Sí. I en primer lloc, moltes gràcies a tots vosaltres, especialment als consellers de Cultura i Educació que ens acompanyen, i a tots els amics que esteu aquí amb nosaltres amb aquesta data de presentació del Premi Nobel. Com sabeu, fa dos anys, per primera vegada vam fer un acord amb el govern andorrà i la seu d'aquest premi es va traslladar a Andorra la Vella. Creiem que és un bon lloc per donar un premi literari en llengua catalana. Els objectius eren molt clars i estem molt contents de la gent que s'ha passat fins ara aquests dos anys. El premi introduïa novetats més enllà de l'entorn com l'edició automàtica i també inclús una nova generació de catalans. Malgrat que ella, i estic molt content, ha declarat que no li posen etiquetes, que ella vol seguir un nom com la seva novel·la sigui una bandera que només vol ser escriptora, sense etiquetes. I evidentment, el llibre de Najat no va guanyar per la seva biografia personal, no guanya per el seu llibre. No té cap objectiu el Premi Ramon Llull fora dels literaris i sobretot, com sempre diem els premis, no tant de descobrir ni de provocar l'aparició de nous autors, perquè on hi ha un autor sempre descobreixes. Els premis poden fer que vagi més ràpid, poden accelerar la seva trajectòria. Però cap premi s'ha inventat un gran novel·lista, ni cap gran novel·lista s'ha quedat fora de la realitat o no guanyar un premi. Nosaltres sempre creiem que la tasca del premi és descobrir nous lectors, és fomentar la lectura. Vol dir que estem donant per fetes moltes coses, estem donant per resoldre moltes qüestions. Jo crec que això no és així, que encara hi ha moltes coses a resoldre i que, per tant, no crec. És que és una novel·la. Com ha de ser una novel·la, per exemple, d'interacció? No, però el risc no és que la novel·la sigui un exemple d'interacció. El risc és que l'autora sigui un exemple d'interacció. Sí, per integrar-se en una societat s'ha de guanyar, en la societat catalana s'ha de guanyar el temps. No, es pot utilitzar el Ramon Llull per fer-ho.
el dia 1 de febrer, a l'avui. Quan el dia que t'intents, el que en veritat t'està dient és que et desintents, que esborris qualsevol rastre de temps anteriors. Vostè vol ser un exemple d'integració i em sembla molt bé, però també em sembla millor que sigui capaç de dir aquestes frases, entre d'altres coses, perquè, sense anar més lluny, les autoritats competents aquí presents canviïn també el xip quan parli d'integració. Conseller de Cultura, conseller d'Exteriors. Ells, quan parla d'integració, no creuen que estan instant a desintegrar-se, com en canvi vostè diu. Expliqui-s'hi, sisplau. Bé, jo feia referència al concepte que té en general la gent de la integració, de què vol dir integrar-se, de quan algú et diu, integra't, o quan algú em diu, ai, que bé, ja t'has integrat perquè reuneixes determinades característiques i a vegades són bastant banals, o sigui, fan referència a coses molt superficials, com pot ser la vestimenta, com pot ser doncs, que t'hagis decantat per una opció religiosa per una altra i que no té res a veure amb la teva adaptació al medi, amb la teva interrelació amb les persones que t'envolten en aquest nou context. Jo no sóc immigrant, va dir vostè a l'avantguàrdia el dia 2 de febrer. No vaig decidir canviar de país, només vaig seguir la meva família. Sí, bueno, una amiga sempre diem que ella li agrada molt l'expressió que nosaltres, els fills i filles, en realitat som paquets. Perquè és com ho va portar aquí, perquè és molt bon fill, que és la verdad, és molt bé, no? Vull dir, jo espero migrar un dia, o encara que sigui temporalment, per començar a fer-ho. Doncs aleshores expliqui'ns la contradicció de mantenir aquests principis i en canvi fer la literatura que fa sobre les qüestions que les fa, que són clars exemples de voluntat de translació, de voluntat d'itinerari, de voluntat d'integració o de desintegració. Primer llibre, jo també soc català, reclama ser reconeguda com a tal, cap problema. Segon llibre, el l'últim patriarca, tots dos a partir d'uns orígens i a la recerca d'una identitat. No és una contradicció les seves definicions? No, sí, no, de cap manera. O sigui, el primer llibre era posar sobre la taula tota aquesta realitat que jo crec que és bastant desconeguda, o sigui, era una manera de, diguéssim, posar per escrit l'explicació a tants psicòlegs que corren per aquí, però bueno, no sé si ha servit de molt perquè veig que en els últims temps aquests que tinc han anat d'atenció, no? Més aviat. I l'últim patriarca és una novel·la que veu d'unes realitats que jo he viscut i per tant jo escric sobre coses que he viscut molt de prop. Per tant, aquesta trajectòria vital meva hi serà sempre en el que escrigui. Serà present perquè no puc evitar perquè forma part. Jo no dic que hagi de revelar aquesta part i que me n'hagi d'oblidar. Aquesta part forma part de mi, però és que estic estic creant, si estic fent un acte creatiu a través de tota aquesta experiència vital i amb una llarga determinada. És impossible desdoblar-se completament i oblidar-se del que és. Per tant, vostè es basa en la seva pròpia realitat o la converteix en ficció? Jo crec de la pròpia realitat, de la realitat que conegut, que he viscut o que m'ha arribat a través de diferents fonts perquè